Estimades, benvingudes a un episodi més de Varietés a les cantonades, este videopodcast nostre on anem pels racons i raconets de les Terres de l'Ebre a descobrir aquí, a les seues artistes i creatives. Avui, on estem? Ai, casa Tortosa, capital del Baix Ebre. Què puc dir de casa meua? Los que me coneixeu ja ho sabeu tot. Que no me la toquen, però rai dolores. A Tortosa no hi havíem estat encara. Tortosa, ciutat famosa, ne sabem moltes de coses d'ella. Lo que més m'agrada a mi, la seua gent i les seues artistes. Avui n'anem a conèixer una multiapassionada, multidisciplinar i, com diu ella, olla barrejada. Hem quedat aquí al seu espai, clandestà, on se cou tot aquest esperit creatiu que té ella. Ja sabeu de qui parlem, veritat? Avui anem a conèixer a Marta Viladric. Col·lectiu Cultura presenta Varietés a les cantonades. El que moltes no sabreu és que en este mateix espai, aquí, la Venda Lerenda va aprendre a ballar. Avui lo comparteix una persona que, a més de gran artista, és una gran persona i l'estimo moltíssim. La sentiu? Ja està ella. Clec, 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 en lo seu clequer. Epa! Jo entro com si fos casa meua. Avant. Entro sabates, Entra que havia un signe sabates, de prohibit. Com estàs? Aquí, Assajant? assajant. Escolta, abans de que mos sentéssim a fer tot lo llom de l'assumpte, fem les preguntes ràpides? Vinga, preguntes ràpides. Va, a veure. Primera pregunta. Música o literatura? Música. En sabates o descalça? Si són de claqué, sabates, si no, descalça. Gran o petit? Petit. Adolescència o bellesa? Bellesa. Fàcil o difícil? Fàcil. Fet o perfecte? Fet. Escoltar o parlar? Escoltar. Teatre o carrer? Carrer. Barcelona o Tortosa? Tortosa. Ballar o pintar? ¡Oh! ¡No puedo! Els dos. Els dos. Mos sentem? Vinga, va. Va, anem a xerrar. Varietés a les cantonades. Varietés a les cantonades. Anem a fer això que hem fet al principi? ¿Lo qué? Ah, sí. És que els principis són terribles. Lo pitjor. Però després ja t'ho he dit, a la tercera pregunta ja estem soles aquí. Això espero. Marta Viladric, com estàs? Bé. Mira, ja m'estic començant a moure, és que aquestes cadires seran terribles per a nosaltres. Anclemos. Aquí. Estàs bé? Sí, No mos contenta. hem vist mai en aquesta situació. No. En moltes altres sí. Moltes. Clar, ara jo te faré preguntes que algunes ja potser ja avecino la resposta, però també estic intrigada de fer-te-les. Ai, mare. Comencem? Comencem. Va, escolta'm. Jo i moltes persones que te coneixen saben que tu ets una persona en moltes passions i que toques moltes disciplines. Com a artista, t'autodefinixes com a multidisciplinar. Esta paraula, multidisciplinar, que moltes utilitzem, te serveix per a definir-te realment o és una etiqueta per a que els altres entenguen que és molt el que abarques? Me definís realment perquè, a veure, faig 1000 coses, llavors sí que la paraula multidisciplinar és una manera d'una forma ràpida que la gent entengui que sí, que toques molts de pals, que fas moltes coses i potser, no sé, te diria que és una etiqueta fàcil.
Si li haguessis de posar un nom, tu li diries d'una altra manera? Com, jo sóc artista, què? Jo saps què dic? Què dius? Una paraula que em defineix molt, i, bueno, de fet va ser el títol d'una exposició quan vaig vindre aquí a Tortosa. Jo sóc olla barrejada. M'encanta, això al currículum te quedaria increïble. És multidisciplinar? No, sóc olla barrejada. Claro, una mica la pena de l'artista també és que ha de ser comprensible al final per als altres. Sí, una mica sí. Com s'inicia tot este camí teu? D'on naix esta connexió en l'art? Penso que des de menuda, des de molt menuda, sempre he tingut com una atracció per tot el que és art. De menuda era Diògenes. Ma mare no deixava tirar-li res perquè anava a tirar una bombeta o no sé què. Jo, no ho tires. Ma mare s'amagava perquè ho recollia tot i ho transformava i feia, i allò, el que era blanc ho feia negre, el que d'això el posava damunt i canviava el que era una cosa, acabava sent una altra. I això t'estic parlant des de molt petita. I després també, no sé, sempre he dibuixat la part del moviment, del cos, sempre m'ha apassionat, m'apassiona la música. No ho sé, és com... A vegades penso que, bueno, cada un som com som i que, no sé, que naixem en uns ingredients, no? Una miqueta de sal, una de pebre, una de no sé què, una de no sé quantos, i la meva mescla és esta. És com, saps, una mescla d'espècies. I moltes vegades, quan, per exemple, no, este parlar que tenim de quan veiem a un xiquet o una xiqueta i l'apuntem directament a un extraescolar sense adonar-nos, potser que aquella persona ja mos està dient molt de lo que li interessa. Però este adonar-se'n també va en un suport dels teus progenitors, no? Com tu te fas com a persona, com tu tractes els teus interessos, ha de haure també un plano que t'ajude, no? A casa teua com era això? Com era això? Això és un tema complicat. Clar, jo ja sóc gran, llavors, a la meva època, primer, les extraescolars no existien, pràcticament, poques, molt poques. I llavors, a casa, quan ets petit, el fet de que tu facis coses, t'agrada això, tal, està com a, bueno, formar part de la rutina, normalitzat, formar part de tu, que guai, tal. Però sí que arriba un punt que quan, com que s'enfoca molt i es canalitza molt cap allà, doncs, bueno, és lògic, la gent que t'estima, o també estem parlant d'èpoques, la gent que t'estima vol el millor per a tu, i el millor per a tu quan veuen que és una cosa que no pot ser segura, que no pot ser que no et provoqui la felicitat, bueno, totes aquestes coses tan relatives, perquè tot és molt relatiu. Però bueno, llavors aquí inconscientment potser te van posant petits frenos de mà. Jo recordo, és que me sap una mica de mal dir-ho, perquè és que he tingut una infància superxula, perquè, de fet, ma mare pintava. Jo vaig estimar la dansa clàssica perquè mon pare, quan era un marrec, se me fotia aquí i me feia mirar Rudolf Nureyev, el Corsario. O sigui, jo amb mon pare, jo sentada aquí, mon pare mirant, o mon pare, per exemple, era superfan de l'òpera. A casa meva, amb uns germans, tots han sigut mig músics. Vull dir que dins a casa no professionalment, m'explico? És que, Marta, a vegades ve des d'una temor que tenen ells, no? Des d'una voluntat de protegir-nos, vulguem. Exacte. No és que mos hagi de saber mal, també no trau una cosa en l'altra, no? Haver tingut infàncies molt felices en entendre que a vegades hem necessitat suport com a artistes i entenent que els nostres pares potser no en tenien este camí i el que han volgut era... Protegir-nos, sí, totalment, perquè jo... Clar, la meva olla barrejada multidisciplinar, clar, jo vaig començar, perquè els meus objectius tocava tots els pals, però jo volia, o sigui, el meu objectiu número 1 era ser ballarina. Què va passar? Que, clar, jo a l'edat abans de començar el BUP, el que era abans BUP, que ara no sé, és un lío, que jo no m'aclareixo, jo tampoc. Jo me n'havia d'anar a Barcelona, clar, amb uns pares.
no sé quina edat tens, llavors, no sé si en 16, no sé què, anar-me'n a Barcelona, tal, era com... Ui. Bailarina, compta tu, valga'm Dios. Claro, aquí va ser com un primer trasbals, ¿vale? Bueno, total que... aquella cosa se van aparcant, però bueno, vaig seguir ballant, seguir fent tot el que vaig poder i més. Vale. Llavors, és que, claro, és una mica complicat a vegades parlar de mi perquè... Passen totes les coses paral·leles. És com un de vides paral·leles. Però tu volies ser ballarina, però què vas acabar estudiant? Jo vaig acabar estudiant Belles Arts. Vale. Però, clar, perquè jo ballava, però jo sempre, jo sempre he guixat, o sigui, sempre he ratllat, sempre he pintat, sempre... Independentment de que volgués ser bailarina, vull dir, jo si no tinc un paper, un llapis, paper i llapis, ha de ser llapis, si no tinc un paper i llapis, m'hi moro. O sigui, tu vas d'elegir esta carrera, però tot t'ha acompanyat. I esta carrera la vas anar a fer a Barcelona? Sí. 20 anys vas estar a Barcelona. Sí, jo vaig anar a fer la carrera, els 5 anys de carrera, i me vaig quedar a viure allà, o sigui, vaig trobar feina allà, me vaig quedar a viure allà durant 20 anys. Per què? Perquè m'anava molt bé, o sigui, una, que després les coses canvien, però llavors la capital per a mi era lo más. O sigui, jo venia aquí a Tortosa, venia en divendres a la tarda i dissabte al matí estava, me'n vull tornar. Era massa menut, això, per No ho tu. sé, les necessitats meues en aquell moment no estaven aquí, en absolut, en cap aspecte. Bueno, la família, l'únic, ¿vale? I què et va fer tornar cap aquí? Pues, bueno, suposo que te va canviant el xip, o sigui, la vida te canvia molt, o la forma de veure la vida te canvia molt, moltíssim. O sigui, una cosa que abans la veies clara, de cop la veus blanca i de cop passa gris, però després és blava i després acaba sent roja i dius, puta mare, ai, perdó, lo roig és el millor, saps? No sé, jo vaig anar evolucionant, vaig anar paral·lelament, treballava en dansa i tenia un estudi allà i he anat compaginant sempre la vida doble i va haver un moment, sí que vaig començar a baixar aquí a Tortosa i, bueno, suposo que més calma, més zen, més... Me va començar com a fer el gussanillo aquell de, ai, a casita, Casa. ai, casa. Una cosa que no l'havia sentit, tio. I sentia com algo, saps? Casa. I sent que allí tenies cobertes tantes necessitats i tantes inquietuds, perquè tu ets una persona molt activa, molt, tens molta energia vital, quan vas tornar aquí a Tortosa, quin panorama te vas trobar? Va ser una mica xoc o què? Sí, va ser xoc. O sigui, per una banda, estava contenta de vindre, però refer la meva vida aquí no va ser fàcil, Marc. No va ser fàcil. O sigui, bueno, els inputs eren diferents, la relació amb les persones era diferent, l'entorn era diferent, la gent reaccionava a les teves accions de forma diferent, i, claro, va ser un procés d'adaptació. Però, bueno, és també com un procés d'adaptació, però a la mateixa manera és cert que se va anar compensant en que és un procés d'adaptació, però a la mateixa manera, interiorment, vaig anar guanyant com una calma. Com una calma i com una maduresa, també. És que jo t'anava a dir, bueno, claro, jo no et conec des de sempre, però el que jo conec de Marta, tu vius la teua passió en tanta tranquil·litat? Potser és des de dins, o sigui, des de dins és algo diferent, no? Però des de fora jo tinc la sensació que tu et permets tant ser tu. Jo crec que sí. I a vegades és una condemna, no? És com, ai, no, jo no hauria de ser així, o este hauria de ser el meu camí, o no. No sento això. No, jo crec que mai he après, durant el temps, he après a permetre'm ser el que soc, en les meves coses fatals i en les meves coses bones, intentant sempre aprendre, perquè jo sempre ho dic, no viuré prou anys per aprendre tot el que he d'aprendre, perquè és que, de veritat, o sigui, m'agradaria tantes coses que sé que no me dona la vida i sempre a vegades me fa gràcia quan diuen, és que, claro, ai, però xica, tu, ai, pues ets molt gran, no? I tal.
Jo no em sento gran, o sigui, a mi el cos m'acompanya, la ment m'acompanya i la inquietud que tinc ara, que és la de fa un munt d'anys, me segueix acompanyant. I no sé per què t'ho dic, això ara me n'he anat. Bueno, doncs perquè tu et permets ser tu i no t'acotes tampoc a tinc una edat de fer certes coses. No és així. No, trobo que no, trobo que me permeto ser una mica... O sigui, la meva evolució és que cada dia me permeto més ser el que soc, respectant a tothom, lògicament, en respecte, en humilitat i en humanitat. I ja està. Totes aquestes disciplines que tu toques, creus que tenen un punt en comú, un fil conductor? Sí. Quin és el motor del que fas? O sigui, jo, mira, a vegades, per exemple, per posar un exemple, perquè els espectacles, bueno, però jo, per exemple, jo no sé concebir un espectacle, si no penso en una visió plàstica de l'espectacle, en una visió de moviment, en una visió de contingut, d'allò que necessites explicar, de veritat, des de la part sincera, des del ventre que dic jo, no concebir això. Llavors, per a jo aconseguir això, jo necessito saber, o sigui, he tingut que estudiar tant, perquè jo necessito saber, jo no sé fer llums, un espectacle, però sí que vull saber què m'ha de transmetre aquella llum. M'explico? Sí. No sé arribar a la... O sigui, sé el que vull, però no sé com aconseguir-ho, lògicament. Jo no soc tècnica de llums. Ho dic en el sentit este. O, per exemple, en la música. Jo soc apassionada, no. Bueno, els meus alumnes flipen, perquè jo soc... Jo i la música som... No puc. No puc. O sigui, jo, si no tingués lo Shazam, me tallaria les venes. Jo ho sé ja, perquè jo vinc a una classe teua i surto, bueno, en 6 artistes més que he conegut, cada vegada és una música diferent. És cert, cada vegada quan acabo les classes, a vegades passo als alumnes, passa-mos-lo, saps? Perquè soc superinvestigadora m'apassiona la música. Llavors, per exemple, tota la part d'edició de música m'encanta, m'encanta perquè, clar, a l'hora de crear una peça, una performance, doncs clar, la música és tot, vull dir, és com un batec, és allò que te mou, no? Llavors, saps? Per exemple, saber editar això, m'apassiona posar-me davant l'ordenador i intentar mesclar per a que surfegi i, me flipa. El teu flux creatiu, jo sempre ho he pensat, no ho dic ara en aquesta entrevista, envejo i admiro, és veritat, ho sento de cor, admiro que sempre trobes una manera de canalitzar les coses en l'art, ja sigui en la disciplina que sigui. Sí. Quan jo moltes vegades sento molt difícil, quan estic bloquejada, per exemple, me paro, no? I sento que en tu sempre hi ha un cert moviment, sempre atravesses alguna cosa a través de l'art. Mira, te vaig a ser supersincera, ¿vale? Em poso una mica així. O sigui, jo he passat supermals moments, no fa molt, ¿vale? Pues la pèrdua de la meva mare, que érem... Bueno... Cul i merda. Cul i merda, ¿vale? Sempre me diuen, de vella seràs igual que ta mare. De mucha honra. Entre altres coses, i vaig passar, o sigui, vaig tenir que anar al psicòleg, totes aquestes coses. I vaig passar un moment superdifícil, però, de veritat, o sigui, en el moment, o sigui, vaig rebre ajuda dels meus amics que, bueno, que bonic és que t'estimen, però hi ha dues coses que és pura teràpia, o sigui, per a mi han sigut pura teràpia. Una ha sigut des del dia 0, des del dia D, i seguixo, estic fent el que dic un quadern de vidatge. I allà és com la meva vomitada, o sigui, la meva vomitada que em permet, quan fulleixo cap atràs, veure les meves reaccions, perquè hi ha il·lustracions que de cop veus que estàs aquí, il·lustracions que veus que estàs aquí, i il·lustracions que veus que... Saps? I coses inconexes, coses que... O sigui, és com...
m'ajuda, vale, a saber en quin moment estic i d'alguna manera on vull, vas, no? o pretenc Quina és la arribar transformació? o crec que d'això. Esta és una. I l'altra cosa és una cosa que desvetjo aquí, però per què no? Mira, m'apeteix. Quan va faltar la meva mare, una de les coses més bèsties que jo trobo és buidar casa de la teva mare. O sigui, per a mi, clar, ma mare estava en el pis des de l'any 50, bueno, no ho sé, o sigui, un fotimer d'anys, i buidar un pis d'una mare que vulguis que no era Diògenes com jo, perquè ella pintava, feia gravat. També, també pintava. Era molt bona. Ma mare, quan estava supervelleta, després torno, que t'explico això, quan estava supervelleta era boníssima perquè un dia li porto uns dibuixos, els dibuixos d'entrecucs, li porto uns dibuixos i ja estava mig en Alzheimer i me dia. I començava, para, quina cosa més fea, mira quin capot, perquè, clar, són els dibuixos Ja no filtrava i ella dia el que li... No filtrava res, però ma mare sempre ha filtrat poc. Però, bueno, ara ja era en plan passat. Però el més bo de tot va ser que de cop, allò en un moment de lucidesa, me diu, fill meu, quan vulguis tornar a dibuixar, vine que ja te n'ensenyaré. Boníssima, Alifonso, boníssima. I espera, retom... Perquè estaves buidant la casa. Ah, sí. I llavors me van passar dues coses en això. Una, casualment, suposo que perquè comences a intuir coses que passen a la teva vida, en Raquel, la meva companya, havia començat una nova peça que precisament tractava sobre el tema de la mort i sobre el tema de buidar la casa del ser, de la persona que se te n'ha anat. I vaig començar a muntar aquesta peça, bueno, doncs ja, imagina't, ja em coneixes, música, vestuari, blanc i negre, tot, cap a tope. Què em va passar? Que en el moment que va passar de veritat, és molt fort, perquè li vaig dir, Raquel, dic, tia, no em serveix res del que han fet, perquè no és real, perquè la meva visió d'allò, tot i que crec que era molt plàstic, molt bonic, però li faltava una part de veritat que jo en aquell moment no tenia, perquè no havia viscut la buidada de la casa. Tia, no serveix. Just anava a preguntar que quan inicies alguna cosa, de què tires? Perquè tens tants de recursos, com què inicia primer? I tu mateixa m'has... Sí, sempre... Sempre hi ha un, potser que tira més, però, per exemple, que bonic en aquest cas, que comencés, però que fos la veritat una mica com l'arrelament. Per diferents circumstàncies no vaig aconseguir plorar la mort de la meva mare al 100%. I llavors, la meva teràpia, que ha sigut, vos ho juro, és que és una cosa increïble. Quan vam buidar el pis, ma mare vivia a un carrer, allà on tenien un pis de lloguer de tota la vida, allà al carrer Cervantes, que són pisos d'estos immensos, en sostres alts, en los terres hidràulics maravillosos, d'estos que, saps? La casa, doncs, velleta, però en aquell encant. Quan la casa era una casa enorme. Quan la casa va estar buida, clar, era l'última vegada que jo anava en aquella casa. I clar, era com que no podia, saps? No me'n volia anar d'allà. I de cop dic, prou. Dic, jo m'he de despedir. O sigui, sé de quina manera m'he de despedir d'esta casa i de quina manera m'he de despedir de ma mare. De quina? Vaig trucar a mon cosí, a Santi Martorell, que fa foto i vídeo i així, i li vaig dir, Santi, te vaig a fer una proposta. Dic, mira, vull fer un vídeo a casa ma mare que es digui L'últim ball. I vull despedir-me de la casa i de cada estança de la casa i fer una peça, una creació d'una peça. Sí, no. Als 30 segons ja m'havia contestat. Avant, tal. Bueno, total, que li vaig dir, mira, només te demano una cosa. Tu i jo, ningú més, entrem
muntes el que hagis de muntar i una vegada arrenquem, o sigui, no vull parlar de res, vull que sigui tot seguit i no sé què, vale? Però vull que es fluïsca de veritat, saps? Allò que... Està fet? Quan ho verem? Bueno, claro, això és... va passar que, clar, se va fer, hi ha 3 hores i mitja de gravació, ha quedat en una peça de 15 minuts, i al principi, bueno, doncs la vaig ensenyar a la meva família, al Liòsic i d'això, però clar, ho vaig ensenyar a 4 persones, doncs, molt a part de la meva família, doncs, i clar, tothom, Marta, per favor, o sigui, ho has de treure a la llum, ja no perquè sigui una cosa... Perquè desperta coses, és igual, si algú no sap el context, igual li desperta una altra cosa, saps? Bueno, i ara, doncs, bueno, és un procés així, estic en ello, ¿vale? Vull dir, vull aconseguir l'espai que jo crec que doni per a fer res. Sabrem més. Sí. Punts suspensius. Punts suspensius, no sé com, però bueno, ja veurem, això és un... Però t'ho vinc a explicar perquè, de veritat, o sigui, crec que és la cosa... Jo no sé si ballo bé, si ballo... M'és absolutament igual, ¿vale? Jo només sé que jo a cada habitació d'aquella casa vaig reviure... és que ho dic i me poso de carn de gallina. Vaig reviure mils d'històries. Perquè t'apassiona el que fas, Marta, però si... Vaig reviure mils d'històries i tan sincer tot. O sigui, vaig mirar el vídeo i vaig dir, és que no hi ha res que sigui puta... Ai, altra vegada, perdó. No hi ha res que sigui paja. Passa res que no m'ho escolta ningú ara. No hi ha res que sigui paja. Saps? O sigui, és tot de veritat, tot. I me sento tan orgullosa, o sigui, tan orgullosa d'haver-ho fet, perquè ho he fet per ella. Ha sortit una cosa xulíssima, però ha sigut el meu comiat i penso que a ma mare, precisament, no em podia despedir d'una altra manera més bonica. I sí que és cert el que et dia de teràpia, no? De que quan... Ja quan a migdia vaig arribar a casa, vaig deixar la motxilla, m'assento, i de cop, o sigui, només vaig fer un àudio amb un germà, ens dic, ja ho he paret. m'acabo de treure la motxilla que portava, no sé per què, o sigui, suposo que per coses vàries, és com, m'he tret una motxilla, em sento alliberada i és com si hagués fet una despedida superxula, superdolça, superhonesta i boa, saps? És molt guai. Per això que... sí. Jo sé que necessites dir-ho, necessites exterioritzar-ho. Sento com... Te brillen els ulls al dir-ho i per a mi només demostra una vegada més tot aquest impuls del que et parlo, tota aquesta passió en la que vius les coses i com transformes algo tan humà, tan quotidià en art també. Sí, bueno, per a mi l'art és una eina, és que és la meva eina. Te vull preguntar una cosa, perquè és algo, aparcant una miqueta això, és algo que nosaltres hem parlat molt, sent dones, sent artistes, emprenedores. Hi ha algo sobre l'edat que també ens persegueix molt, no? Sent que et dediques al moviment i al cos i és una disciplina que sempre ha estat com molt senyalada, no?, en aquesta cosa de fer-se gran, què has de dir tu de tot això? Perquè a tu el cos t'acompanya, tu dones classes. Fa 3 anys que t'has muntat un espai i dones classes cada dia. Mira, a mi el cos m'acompanya, tinc molta sort, o sigui, tinc salut, toquem fusta, i físicament estic superbé. Superbé? Estic superbé? Tia, estàs millor que jo! No fotem cagarela! No, però, a veure, en això sí que vull fer una cosa, o sigui, a veure, la gent és molt fàcil estar mal. I jo no et dic que t'has de cuidar perquè... No, però el cos és com un cotxe, ¿vale? El canvi d'oli, s'ha de mirar... L'has de mantindre, l'has de cuidar i l'has de mimar com en esta vida, tot el que vols que cuidar una planta, ¿vale? Perquè et faci grassa, la reguis, la bones, tal, doncs la cosa és exactament el mateix. Llavors, jo penso que des de
molt petita tinc una concepció de... Ojo, cuida el cos, no estic dient, entén-me, Sí, no, jo t'entenc, ja t'entenc. No, salut, o sigui, Mira, jo sempre dic que moure't sense tindre cap impediment te fa molt feliç, és un luxe. Llavors, això s'aconsegueix cuidant-lo. De quina manera? No ho sé. Cada un hem de trobar la manera de cuidar el cos. Hi ha gent que camina, hi ha gent que s'aixeca i fa així, hi ha gent que d'això... No ho sé. Llavors, el cos, evidentment, que és lògic, el cos envellix i el cos d'això... Cadascú partim d'un puesto, no? És lògic, i jo no te diré que no me canso. Claro que me canso un muntó. Clar, ja estic fosa, mare meva. Però és normal, o sigui, el meu procés de recuperació és més lent, ara, lògic. Però bueno, hi ha vegades que arribo a casa i m'he de posar geleta en este genoll. Ja no estamos como antes. Pues claro, és lògic. Però a veure, en aquest aspecte, l'edat és un número i és relativa. Sí? I després, una altra cosa molt important, perquè a vegades la gent, per exemple, en lo del ballar, no? Malauradament, a vegades, no sé per aquestes modes que hi ha una mica, que diràs que si avui en dia no fas un flic-flac i no fas una remuntada cap atrás en una mà i després resulta que fas 3 volteretes mortals, ja no balles contemporani. Perdona? O sigui, a mi... Jo saps què dic sempre, Marta? De professió, de formació soc moltes coses, de professió soc ballarina. Jo dic, jo m'he graduat en dansa contemporània sense saber fer un pi. I per a mi això és èxit. Pues sí. Ja està. I punt i final. Nosaltres mos entenem. Exacte, ja m'entens. Llavors, moure, tu pots expressar en una mà, en un braç, en una cara, en una respiració. O sigui, tu pots moure la teva caixa toràcica i transmetre 1000 històries. Que hi ha moltes maneres. Llavors, què passa? Que si tu, en veritat, utilitzes el teu cos per a comunicar, o sigui, el teu moviment per a comunicar, el llenguatge que tu tries és el que s'adaptarà a la teua forma física, a la teua forma de fer, a la teua forma de sentir, a la teua forma d'expressar i, sobretot, tal com estigues físicament. Llavors, tens edat... Tinc l'edat que tinc. Una última pregunta. Si haguessis de demanar un desig de què t'espera professionalment, què desitjaries? Esta pregunta t'ha... M'ha frenat. Què visualitzes del que ve? Què te fa... No, perquè saps què passa? Que jo trobo que he deixat de creure molt en moltes coses, saps? O de projectar, o d'aspirar, o de... Crec que ara, avui per avui, tal com estic, mamacita, que me quede com estoy, estic en calma, estic en pau i no tinc com un desig de dir és que vull aconseguir... No, francament. El que hagi de vindre que vingui, i ho entomarem si mos apeteix o no, vull seguir sent... O sigui, vull treballar des de l'honestitat, vull treballar que ser molt sincera en tot el que faig, ser molt jo, treballar de fetge i... Que me surti de la piscina! Si no diu esta frase, jo m'agafo i me'n vaig. És que això és un d'això meu. Penseu que quan acabo les classes, quan els meus alumnes fan alguna molt guai, ja saben quina és la cosa d'això? Sabeu quina és? És esta. Ells ja saben què és, fantàstic, és un top 10. Abans de fer les preguntes finals, podem fer el que hem acordat en aquestes cadires? Oh, sí, vinga, va, 1, 2, 3... Estem contingudes. És que, claro, estem contingudes en aquestes cadires. Una més... Varietés a les cantonades. Varietés a les cantonades. Frases de pim-pam-pum. Ai, mare, va. Ai, frases, preguntes, ja no sé què dic. Jo no sóc de pim-pam-pum, ja ho saps, que m'enrotllo com una persiana. Primera,
Un objecte que t'acompanya a totes les mudances. He portat. A veure. Que poc orquestrat, Què és això? Això ho tinc des dels 5 anys. Que mono! És com una caixeta de música. Caixeta de música. Home, és vintage això, Em va Marta? regalar un amic de mons pares quan tenia 5 anys, però és que el bo és que va vindre de Tortosa a Barcelona, va passar per totes les cases de Barcelona i ha passat aquí, a Tortosa, altra vegada. És molt guapeta. És molt guapet! Si sona de nit, me moro, però és molt guapet. Una mica de temor. Anem a la següent? Vinga, va. 3 paraules que et definisquen. Energia, sinceritat i passió. No ho havíem pensat, això. Si vaig i obro el calaixet de la tauleta de nit, teua, què trobaré? Totes les coses necessàries per quan estic al llit no em tingui que aixecar. Vale, fantàstic. Què fas quan ningú te veu? Res en especial? No. Segueixo sent igual que quan me veuen, jo no m'hago res. Interessant. Un pla ideal de cap de setmana? Buah, al bosc. Jo sóc de bosc, Sí, xiqueta. tu ets de campo. Jo sóc de campo, a tope. Si li haguessis de dir alguna cosa a la Marta de 10 anys, què li diries? Vas bé, xiqueta. Un lloc preferit de les Terres de l'Ebre? El port. Ho deixem aquí? Vale. Anem a dir-los ja a aquestes estimades. Estimades! Hasta aquí un altre episodi d'este videopodcast nostre Varietés a les cantonades. I vosaltres sou igual d'apassionades que la nostra invitada? Què és el que vos remou per dins? Com combineu totes les vostres facetes? Volem saber, xerreu-mos, volem saber què penseu i quines són les vostres inquietuds. Adeu, adeu. Hasta un pròxim episodi de què? De Varietés a les cantonades. Mare, no hem parlat del claquer, que gros. Dones compte? És veritat. Ni una Bueno, cosa. Ara me n'he donat compte. Dic, mare, que fort. no em dius res de clandestà. Adéu, ja.